Barcelona ocupa la sisena posició mundial de millors ciutats per als negocis. Aquesta és una de les conclusions de l'Observatori Barcelona 2013. En aquest difícil context cal assenyalar que la ciutat de Barcelona ha aconseguit mantenir un bon posicionament econòmic i empresarial al món i a Europa en la majoria dels indicadors recollits en aquest informe de l'Observatori Barcelona 2013. Per tant, la ciutat de Barcelona es manté en una posició estable davant de la situació de crisi amb la crisi. L'informe també apunta que la capital catalana és la quarta capital mundial en perspectives empresarials, la segona millor ciutat europea per a les compres, la cinquena en organització de reunions internacionals, la desena en producció científica i la cinquena en qualitat de vida. A més és el quart port mundial de creueristes i l'aeroport de Barcelona és el novè d'Europa en volum de passatgers. T'adones que Barcelona està molt posicionada en l'àmbit turístic, però marquem tota una estratègia per explicar al món que Barcelona es vol posicionar com a ciutat de negocis, amb un entorn econòmic, de creixement econòmic, i per tant que la nostra ciutat, el nostre país, és una ciutat òptima on hi ha un entorn favorable per fer business, per fer negocis i per fer creixement econòmic. Durant aquest 2012, Barcelona s'ha situat com a dotzena ciutat en nombre de projectes d'inversió estrangera i la tretzena en competitivitat global.